el bufar. I aquest capullo d'aquí de vora ja està superemprenyat. Sí, estic emprenyat, joder. Vim de tornar d'excursió, ja ho veuré aquí esperant l'autobús quan... I aquell capullo d'allà... Sí. Aquell que està xerrant amb aquella figura d'allà està superemprenyat perquè avui han vengut a banyar el bufar d'excursió i ara està que no sap què ha de fer perquè no poden tornar un altre pic caminant cap a Esporles. I què passa? Que el mi és tan sols original que a més m'està copiant perquè si l'he original d'aquest documental era meu! Sí, meu, però ell me l'ha llevado. Veig a veure el que està filmant, mostra el que filma, mostra-m'ho. Martiri. Encara tinc el petardo d'aquí donant-me el conyazo, però bueno, és igual. Mirau-lo. Ahí está, con su PDA. En el pueblo, esperando el autobús. Pero claro, ¿quién tiene que pagar las castañas que se han quemado en el fuego? Yo, porque le he llevado a casa a Paco. Y el tío se ha cabreado. Crec que pagaràs l'autobús per espavilada. Això ja ho sabia. Jo li oferim anar a cercar jo tot sol el cotxe, però ella te pot quedar tota solota aquí a banyar el bufar. I ara no se sent? Ja pot cuidar. Sí, ja me'n pots filmar ja. Flima'm. Ara res que fer ja. Vinga, vol que farem una tat de filmació? A la vejez viruela. Mira. Que te piques. Era anar i tornar. Però aquí, Madonna, ella ha triat el restaurant Casa Paco. A les 2 hem entrat allà. A les 4 hem sortit. Qualsevol torna ara. No, i estem esperant aquí l'autobús. Veus? No m'ho invent, l'autobús. Estem a banyar el bufar. I diu que passa a les 5:30. Però, vés a saber, perquè aquí n'hi ha un que espera. Ara el voleu. Aquest, que ara passa l'autobús. Aquest fa, un crepat de dies que espera i no ve. Ja està aquí fins als collons. Allò el naina que també està filmant. Se pensa que se fa la graciosa, però no. Aquí, mira-la. Mira-la. Què passa? Que els meus tan sols originals, que a més m'està copiant, perquè si l'he original... No te tapis. D'aquest documental era meu! Sí, meu, però ell me l'ha llevado. Veig a veure el que està filmant. Mostra el que filma, mostra-m'ho. Merda. Merda, no saps ni filmar. Bé, esperam, i ja heu vist aquell homonet allà com espera. Mireu-lo, està allà. S'ha quedat de pedra. S'ha quedat de pedra, espera. Mireu-lo, allà esperant. Joder. Lo d'abans. A quin restaurant m'ha duit? Bueno, recordeu, vos ho dic, Casa Paco. Mira que hi ha restaurants, i noms originals, com aquest, ara vos ho mostraré. Pegazón i el pajarito enmascarado. Això és un restaurant, i no Casa Paco, joder. Però no, ella m'ha duit a Casa Paco. En lloc de dur-me a Pegazón i el pajarito enmascarado, en il·lusió que me feia jo. Però ja ho sabeu, les dones són les dones. Ni tornar d'excursió, ni anant en Pegazón, perquè no me'n recordo com se diu. Pegazón i el pajarito enmascarado, ni hòsties. Mentrestant, mireu-la ella. Com un everet, sí. Allà, esperant l'autobús. La veus? Xindena, paciència que hem de tenir. Ara bé, quan fa stop, pues un cotxe me deixa aquí. Veiem allà a la mà. Sí, la mà. Vist des de banyar el bufar. I ara vos mostraré una cosa molt semblant, però no exactament el mateix. També comença per mà. Allà la teniu, la mà, la mare que la va parir. Joder. Aquí, sí, de baix saturada d'estip. Tip n'estic jo. Sí, l'alerta passa un cotxe, te pitges imatge. Que fem un autobús, on anava a Palma? Sap per què m'anava a Palma? También podemos hacer eso. Bueno, anem cap a Palma. Prendrà aquest un cabreo que no veig. I a més m'arranya. I ara ja em vigilo. Perquè se'l faig més índio en la punyetera càmera, però és que no vos podeu imaginar el cabreo que duia una cara de patata que ni fregido, No li tindríeu vosaltres. No li tindríeu, joder. Vinga. Que l'aguanti. D'això, de Casa Paco, entendré, per 3 setmanes, el Marco ja no me deixarà triar. Casa Paco, recordeu-ho. Ni anar al cine, ni triar la pel·lícula, ni al restaurant,
riquesa, ni tan sols ell m'ha trinat menjar, per si acaso m'equivoc i tot enterrat. Sí. Mireu-lo,